silenci antic i molt llarg de gent sense místics ni grans capitans que viuen i moren en l'anonimat. Lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que rompre la gent que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no és resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Plorant m'obri el cor, el broll de llàgrimes, com la llibertat, l'amor i la franquesa. Plor per tu, plor assolidor que m'allunya, el record esgargamellat del néixer, de respirar sangolentant, claror de vida. Plor amb